Iniciem ara les preguntes al molt honorable president de la Generalitat. La primera és sobre la situació política i social i la formula el senyor David Fernández del grup mixt. Gràcies, presidenta. Bon dia, president. L'altre dia un periodista escrivia que restava clar que quan els ciutadans d'un país són cada cop més pobres, més vulnerables, més precaris, es fa més evident el fracàs estrepitós de la política. La pregunta és sobre els pressupostos que es van presentar ahir sobre el projecte en un país que des de 2011 ha abonat als mercats financers 7.291 milions només en interessos del deute. Mercats que s'han enriquit amb el sofriment del nostre país. Els pressupostos del 2014 reprodueixen l'esquema d'empobriment, el patró neoliberal dels plans d'ajustament estructural que van esmicolar i que han esmicolat tants altres països en les darreres dècades arreu del món. Recepta de tisores i porres, gairebé de manual d'escola de Chicago, com aquell breu poema del poeta xilè Nicanor Parra que deia «Es ven país, raó, govern». 1.430 milions de privatitzacions i 864 milions en venda de patrimoni se'ns va anunciar ahir i la pregunta concreta és què volen privatitzar, què volen vendre, a qui i a quin preu. I amb una postdata petita que diu que en els darrers dos anys allò que volien vendre vostès només han pogut vendre el 15% del que tenien previst. Gràcies, president. Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Fernández, jo crec que el tret més important dels pressupostos del 2014, que no són allò que vostè ens diu ara, és que es manté la despesa. Portem uns quants anys que s'està reduint la despesa, per l'any que ve es manté. I la pregunta que ens hem de fer és, si no fem res per la via dels ingressos, a part de pujar els impostos, que ja ho estem fent, i gairebé tots, si no fem res, quines partides retallem, senyor Fernández, per valor de 1.400 milions d'euros? Ens volen fer una proposta concreta de retallar 1.400 milions d'euros d'aquest pressupost per saber exactament què és el que vostè vol retallar si renunciem a millorar els ingressos? Respondre-te la paraula el senyor David Fernández. Ni molt menys, tot el contrari. El temps perdut mai es recupera, però el terreny perdut sí que es podria recuperar. I alternatives. El que no tenim tan clar és que hi hagi voluntat política i per suposat que s'han d'ampliar els ingressos. Però li farem tres reflexions. Una, que després de la crisi vindrà el paratge devastat de la crisi, les runes de la crisi amb un 30% de la nostra societat a les portes de l'exclusió social. El 17 passat d'octubre, 4.200 entitats d'acció social del nostre país reivindicaven un canvi de rumb, una mudança de les polítiques econòmiques i tenien 7 punts fonamentals. La lluita contra la pobresa com és prioritari, serveis socials bàsics, reconsideració de la qüestió del deute públic, perquè el ritme que anem, al final l'única estructura d'estat serà el deute, l'impuls a l'ocupació, polítiques fiscals justes i equitatives, transparència i coherència i visió global. 7 eixos que no sabem trobar, estan desapareguts i desapercebuts en els pressupostos, o ja que preguntava per la qüestió dels ingressos, li reduiré la pregunta i la sintetitzaré en un sol tema. Vostè com li explica a una nena de 7 anys del nostre país, amb les rendes del treball ofegades, amb l'economia productiva, amb l'aigua al coll, amb un PP que prostitueix la cultura posant el 21% de l'IVA, que els casinos al nostre país pagaran un 10% i que els hi baixem un 40% als impostos. I això és política també d'ingressos. Gràcies, president. Té la paraula el molt honorable president per respondre. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Fernández, jo en aquesta nena de 7 anys que vostè diu, com a tota la resta de la població de Catalunya, el que he de procurar és garantir-los uns bons serveis públics. El que he de procurar és que quan aquesta nena, si un dia d'anar a un hospital o a un centre d'atenció primària, funcionin. I quan vagi a l'escola, que l'escola funcioni el millor possible. I tot això ho he d'intentar garantir, ho hem d'intentar garantir entre tots, en unes condicions econòmiques tremendes i amb un ofegament brutal de les autonomies en general, com a conseqüència de la imposició dels dèficits i de la Generalitat de Catalunya en particular. Ara, si vostè m'hi barreja tot el tema, aleshores, o l'excusa fàcil del casino, vostè ho pot fer perfectament, vostè es quedarà amb un molt bon titular, algú segurament l'aplaudirà, però això no té res a veure amb l'estat del benestar. Perquè l'estat del benestar no passa per si es desenvolupa una activitat de lleure en un lloc determinat o no, sinó que passa per garantir els serveis socials bàsics. I això és el que està intentant el govern de la Generalitat amb aquest projecte de pressupostos del 2014.
I com vostè pot comprendre, no ens fa cap mena d'il·lusió ni ens agrada gens haver de vendre, per exemple, patrimoni. Però preferim vendre una mica de patrimoni, encara que no ens agradi, que no pas seguir retallant quan hem arribat, ho hem dit moltes vegades, a les línies vermelles que ja no es poden traspassar. I els hi recordo una cosa, la imposició dels dèficits que fa el govern espanyol són un atac directe a la qualitat sanitària, a l'assistència sanitària, a l'ensenyament i als serveis socials.